Aquí tenim tot el públic atent al partit. De moment és el partit que han durat més sense gols i esperem que així duri. Tot el mateix. Bueno. De moment estan donant tota la cancel·lada i estan aguantant. Estan aguantant els durs atacs de l'equip rival. Han aconseguit treure la pilota, surten al contraatac. Se'n va i intenta... i li treu al porter. El contraatac el para, molt bé. És que han dit a començar el partit, han dit xuteu. Va estar a organitzar una lluita al mig del camp i fora. Fora de l'equip rival. Sacant els nostres. Treuen de mig camp. El Max saca i fora de nou. El porter rival l'agafa, es preparen pel contraatac i a veure què s'espera. Aquí el tenim, bona jugada i, molt bona parada del porter, sí senyor, Bernat Pere. Segueixen en l'atac, insisteixen. Se les passen unes als altres, però se'ls escapa, se'ls en va. Torna al porter. S'organitzen, es preparen pel contraatac i segueixen. Intenten aguantar i fora, llàstima. No ha entrat. S'agran de banda. I... Bueno. Estan pressionant molt. Acaben de fer el primer gol. Que borrava el vídeo, no?